La nostra entitat neix per treballar per la inserció social i laboral de les persones en risc d'exclusió, especialment aquelles que tenen una discapacitat intel·lectual o un trastorn de la salut mental i que habiten al Pirineu, principalment a l'Alt Urgell i la Cerdanya. La principal línia d'ocupació dintre d'aquest centre especial de treball i dintre d'aquesta empresa d'inserció és la gestió forestal sostenible dels boscos del Pirineu. El projecte que vam entregar als Premis Pinyol anava al voltant de la creació d'una nova línia de negoci on volem començar a produir llenya. Entenc que entenem totes, no?, que és el tema de la inserció laboral per col·lectius en risc d'exclusió, però aquí parlem d'una paraula que és ocupació digna. Exacte. I sí m'agradaria saber com enteneu vosaltres aquesta paraula de dignitat, no? O sigui, com repercuteix i com l'expressaries? Vull dir, més enllà de complir, evidentment, amb tota la normativa laboral, que moltes vegades no estan que no és tan obvi en segons quins llocs. Clar, però vull dir, més enllà de tot això, que ja ho donem com a bàsic, doncs es dona un suport a aquestes persones més enllà de la feina, en llocs petits i amb diverses condicions de vulnerabilitat com es troben les persones que treballen a Integra Pirineus, doncs no hi són, no?, aquests nuclis on fer vida social i per ells moltes vegades la feina cobreix aquesta part. Les entitats del Pirineu tenim exactament les mateixes obligacions, els mateixos requisits, els mateixos objectius que el que està a Sabadell o a Barcelona Sants. Quanta gent hem d'acumular a les ciutats? Vull dir, hem de fer un tomb, saps? Hem de generar valor, hem de generar economia en els territoris rurals, perquè és que a la nostra comarca fa 100 anys hi vivien 30.000 persones, hi vivien de la terra. Sí. Ja n'hi viuen 20. Per propiciar que aquests programes es puguin dur al Pirineu, els hem lluitat i els hem arrossegat cap aquí. Sí, que es converteix quasi en activisme, no? El que seria una feina regular en un lloc. El que no és fàcil és fer la feina que fem en el lloc on la fem. Tot i les diverses. Clar, i per això, saps? Vull dir que entitats com la vostra ens facin el suport, això també ens encoratja molt a tirar endavant.